Podem vincular el correu de la UA, tant @ua.es com @alu.edu, .ua amb el nostre correu de G-Cloud duna manera molt senzilla. Accedim a webmail de la universitat i dins del webmail fem clic en la pestanya de preferències i dins de la pestanya de preferències, l'última que és readreça el correu. En readreça el correu tenim un apartat, una casella en què podem posar la nostra adreça de G-Cloud. i acceptem. En aquest moment ja tots els missatges que ens arriben al correu de la UA, tant arroba.ua.es com arroba.al.u.es, qualsevol dels que hagem redirigit, aniran directament al nostre Gcloud. Quan vulguem eliminar aquest readreçament i vulguem deixar d'enviar els nostres correus a Gcloud, tan sols haurem de tornar a accedir a aquesta part, a preferències, a readreçar el correu, seleccionem l'adreça, les borrem i tornem a fer clic en accepta. I ja tindrem el correu desvinculat. És tan senzill com això.